El nom de Sueca sempre ha estat lligat al de Johan Fuster i el de Johan Fuster al de la ciutat de Sueca. Quasi totes les aventures intel·lectuals de l'escriptor i una bona part de les seues descobertes i dels seus retorns tingueren aquest espai geogràfic com a escenari principal. No només fou el seu lloc permanent de residència, sinó també la matèria de molts dels seus textos. És cert que Fuster sempre va estimar Sueca sense exacerbacions localistes, amb una pretensió d'objectivitat, però impulsat alhora per un moviment quasi innat de simpatia. La ruta literària, Johan Fuster i Sueca, vol mostrar la relació íntima de l'escriptor amb la seva ciutat a través de llocs significatius en la seva trajectòria vital. La casa on va néixer i la casa on va viure la major part de la seva vida, convertida actualment en un centre cultural dedicat a la difusió de la seva obra. El bust erigit en memòria seua al cor de la ciutat. Els centres escolars on cursà els estudis previs a l'ingrés a la universitat. El paisatge natural dels arrossars suecans, als quals dedicà paraules sentides. La tomba on reposen les seues despulles mortals. I el ressò de la seua veu, encara viva, suggerent i lúcida, en els escrits que dedicà al seu poble i a la seua gent.